contents de la iniciativa del Més que Esport, en el qual es transmeten els valors que nosaltres com a club ja mantenim, és futbol formatiu, i no, el que volem és que els nanos tinguin una bona formació, tant a nivell futbolístic com a nivell personal. És per això que la campanya aquesta del Més que Esport crec que reforça els valors d'aquest club i estem molt satisfets i molt contents de poder participar i gaudir doncs, d'aquest seguiment i d'aquest suport, que sempre és important que es faciliti la feina que fan tant els tècnics com l'esforç que fan els pares i els principals protagonistes, que són els jugadors. Campanya extraordinària, crec que incrementa els valors, hi ha una relació entre companys extraordinària, fomenta el que és el companyerisme i el treball en equip, i en definitiva això és el que busquem tant en el futbol com en la vida. Un projecte que a priori da buenas sensaciones porque los nenes, aparte de aprender a fútbol y tal, aquí cogen unos conceptos que les puede venir muy bien para su día a día. Estan molt actius amb el projecte, sempre fan totes les activitats, funcionen bastant bé en tots, i l'equip a la VI també, tot i que es va incorporar més tard, s'ha agafat molt aviat a tot el que és el projecte i la manera de treballar, i està, tot i el retard en entrar, està funcionant bastant bé. En general, molt bé tot el club, la coordinació es veu que també ajuda i creu en el projecte, llavors tot és molt més fàcil. M'agrada molt i faig coses noves com ara. I me lo poso molt bé amb el Ferran i amb l'Alba, i també m'agrada jugar amb els meus amics.